l'equip humà com les instal·lacions, perquè sí que és cert que hem gaudit de bons laboratoris i bons llocs on treballar, i com no, l'equip humà es preocupa en els professors, t'ajuda molt, inclús et posen molts medis perquè puguis superar les dificultats de la carrera. Al ser una universitat petita, el que ens permet és tenir una relació més propera amb tots els professors i que ens coneguem entre tots, i al final, si el dia de demà tens algun problema, pots recurrir a ells i ells sempre estan disposats a ajudar-te. Destacaria sobretot el companyerisme. Al ser equips molt reduïts, la veritat és que hem fet molta pinya, hem fet molt bons amics, m'han ajudat moltíssim en l'abans d'aquesta carrera de 3 anys, i la veritat és que tenir aquest equip reduït també és ajuda amb les tutories, els professors tenen una ajuda molt personalitzada. Destacaria l'ambient proper, el seguiment constant, la implementació de moltes assignatures en anglès, destacaria els coneixements adquirits, que ens seran molt útils en un futur, i a tots els docents i professionals que ens han ajudat a assolir aquests coneixements. El que més destaco de la Universitat d'Andorra és la seva qualitat en l'ensenyança, els espais públics i l'atenció personalitzada. Principalment, bueno, l'equip que tenim aquí i la possibilitat d'estar en uns estudis com el que tenim d'informàtica amb molt poques persones. Això el que fa és que la manera que tenen els professors d'ensenyar-te és molt més personal, i això és un avantatge molt gros. I tant que el recomanaria, no solament per les seves sortides professionals, sinó és molt divertit, toques moltes tecnologies, a més els professors volen que toquis les últimes tecnologies més punteres i de fet s'esforcen perquè ho facis. Ens ha donat una sortida professional a tots, no acabant-lo, sinó en la meitat del bàchelor ja podem buscar feina i trobar-ne aquí al país. A més, el contingut que hi ha és de qualitat, és de tecnologia de les últimes que es busquen, això els professors ho garanteixen. Destacaria l'oportunitat que se'ns dona a tots els estudiants de marxar a fer pràctiques fora, ja sigui a Espanya, França, Portugal o Mònaco, i evidentment sempre se'ns exigeix un cert nivell, que això fa que donem el millor de nosaltres i el dia de demà ens acaba obrint portes. Sense cap mena de dubte, les sortides professionals són gairebé infinites per la carrera d'informàtica, no? És una cosa molt necessària actualment, no hi ha cap mena de dubte que se surt d'aquí, si no, un treball amb una sortida professional asseguradíssima. Recomano la UDA, perquè a més de ser una universitat on aprendràs moltes coses, també t'ajudarà a créixer, com a persona i com a professional.